davant d'un bar, a la platja, fins i tot al portal de l'edifici. Beure de nit al carrer ja s'ha convertit en un hàbit. El 70% dels menors, segons el Pla Nacional sobre Drogues, consumeix alcohol habitualment. No comprendo cómo viene la gente aquí y se viene al botellón a emborracharse. Vasos, ampolles, vomitadas, pixats. No podemos dormir, o sea, o te tomas un somnífero de caballo, te pones tapones, pero es que ni aún así. Aquesta dona viu aquí. Al cap d'una estona, la imatge és aquesta altra. Aquesta nit la policia de Calafell prepara una batuda contra el fenomen del botellón. El que intentem és evitar que sigui un municipi de borratxera, entre cometes, no? Sinó que volem que segueixi com sempre. 3 de la matinada, la policia intercepta un grup de menors. Mis compañeros aquí están con las litronas, así del palo. Pues claro, hoy en día el dinero está escaso para una discoteca porque hay crisis, ¿no? Se les toman sus datos y entonces el ayuntamiento realizará la denuncia y la correspondiente sanción. Una ordenança municipal prohibeix expressament beure alcohol a la via pública. L'incompliment d'aquesta norma està considerada una falta lleu i, per tant, pot ser sancionada amb una multa de fins a 750 euros. Només en un any les multes per beure alcohol al carrer s'han incrementat un 20% a Catalunya. El Pla Nacional sobre Drogues d'enguany està preparant la primera norma estatal sobre aquest fenomen.